Parlem català, castellà, francès, mandinga i wolof. Bon dia, sóc Joaquim. Parlo francès, italià, anglès, espanyol i català. Us esperem a Electro Palau. Estem al vostre servei per oferir-vos tot tipus de producte de línia blanca: televisors, neveres, rentadores, secadores i altres estris per a la llar. Adéu. Adéu, us esperem aviat. Ens esperem aviat.